cultura de pau és imprescindible per la supervivència de la humanitat i del nostre planeta. I això és així, i això ho hem de dir, i això ho hem de creure d'aquesta manera. Certament, els conflictes armats provoquen que hi hagi moltes vides humanes, possiblement i gairebé sempre de les parts més vulnerables de la humanitat. Però també, a més, els conflictes armats afecten a la supervivència del planeta. Afecten a que no hi hagi cada cop menys boscos, a que els conreus no puguin donar-se. I afecta també als seus recursos naturals, a que els recursos naturals no puguin utilitzar-se per allò que caldria utilitzar. Cada cop més, les nacions el que provoquen és gastar aquests recursos naturals, però també econòmics, en provocar, mantenir, allargar els conflictes armats. La supervivència del nostre planeta està íntimament lligat a una cultura de pau, íntimament lligat a la pau. Per tant, el nostre deure és ser esperançats en que això pot tenir un futur bo, però hem de treballar-hi. Hem de treballar per la pau, hem de treballar per la cultura de la pau.